Per cert, hi ha una bona notícia esta setmana, és que ja hem començat a complir el programa electoral abans de les eleccions, perquè ja s'ha anunciat la sortida de l'autopista a Masdenverge. Això és un tema que estàvem treballant des del Ministeri, com vaig explicar este dilluns passat, i ara ja tenim l'anunci oficial de com se transferiran els diners a la Generalitat per a que se pugui executar aquesta obra.